El tema d'avui, ja sabeu tot perquè vos vas presentar el dia anterior, pues són els projectes de treball. És realment el gran cavall de batalla d'educació infantil, però no només d'infantil, és que és un recurs que es podria utilitzar en qualsevol etapa. I ja sense més, pues, tenen la paraula Patri i Laia, que per cert venen del Col·legi Enric Soler i Godes i del Jaume I. Gràcies. Pues molt bé. Nosaltres som mestres d'escola, com ha dit Enric, i treballem en educació infantil. Jo en aquests moments tinc l'aula de 4 anys i Laia és la de suport. Estic de suport, encara que ara mateix estic de baixa. Perquè, com veieu, està a punt de caramelo. Vale? Nosaltres no, el que no anem a fer és explicar cap tipus de teoria, perquè per això ja està a la universitat i tenim uns professors estupendos per a aquest tipus de feina. Nosaltres anem... Però nosaltres el que anem a fer és explicar el que fem el dia a dia dins de les nostres aules. Com treballem els projectes de treball. El projecte de treball, per nosaltres, com fica el títol, és una filosofia de vida. Com entenem la vida és la manera que tu eduques dins de l'aula. Llavors, molta gent diu que si és una metodologia hi ha diversitat d'opinió. Nosaltres considerem que és això, el que tu eduques des de l'aula és realment el futur d'aquests xiquets. El que tu fas dins serà el que ells seran quan seran... Quan seran adults. Adults, val? Aleshores, considerem que els projectes és una manera de que siguin persones crítiques, que siguin persones que pensen per si mateixa, que siguin persones investigadores, i persones participatives. Que també és una miqueta que sempre diem el mateix, que és el mateix que fem els adults quan volem saber alguna cosa. La investiguem, busquem, contrastem informació, doncs aleshores als xiquets i les xiquetes els ensenyem a seleccionar informació i tot de la mateixa manera que ho fem els adults. Sí. Bueno, ara en principi anava un horari per a que comprengueu que en infantil no estem tot el dia fent projectes de treball, val? Nosaltres dels projectes de treball, al millor jo en aquests moments tinc tres sessions de projectes. A banda fem tallers, intercicles, o sigui, de 3, 4 i 5 anys fem grup, fem 5 tallers, fem també racons de treball a l'aula i el pati, que també és molt important, és ir al pati i jugar en la terra. Val? Embrutar-se, fonamental. Val? O sigui, no només estem fent projecte tot el dia, fent en aquests moments jo tres sessions. Això cadascú, potser en 5 anys faig una poquet més, etc. Després també se fa alguna sessió, tinc de lògica matemàtica, de manipulació de materials matemàtics. Val? Que és l'eterna dels mestres d'infantil, considerar que la matemàtica se mos queda un poquet penjada, que després sí, eres conscient quan programes i veus que no. Al estar globalitzat tot, la matemàtica està dins de l'aula i del dia a dia, perquè la matemàtica és part de la vida, doncs aleshores està en l'aula. Bueno, quan comencem un projecte de treball, sempre fem, nosaltres tenim la nostra programació, que és, al principi de tot, volem extraure els coneixements previs, bueno, primer, que és el que volen estudiar els xiquets i xiquetes, i després ja farem una extracció de coneixements previs. Aleshores, primer hem d'escollir un tema. Normalment el que fem és, consensuem un tema, els xiquets proposen, i si arribeu a un acord, escollim aquell tema, i en cas de que no s'arribi a un acord, perquè els xiquets es reafirmen en que jo vull això i no vull canviar d'opinió, fem una votació. Nosaltres sempre intentem, si se pot arribar a un consens, perquè així sempre estan tots més satisfets en el tema que surt. Però en cas que no se pugui arribar a un consens, fem una votació i comencem el tema. Normalment aquells xiquets que potser no havien escollit aquell tema s'enganxen de seguida, perquè solen ser del seu interès i... Normalment els xiquets d'infantil, les seues inquietuds són coses que ells ja coneixen. El que volen és aprofundir en allò que ja tenen conegut. Val? Jo en aquests moments hem arribat a un consens, són 4 anys. Ells han decidit l'altre dia parlant, jo els vaig contar un conte i a partir d'ahir era un conte de Gianni Rodari que parla sobre com fonen històries, se diu el conte.
I aleshores conta el conte de la caputxeta roja, però que és una caputxeta rosa, una caputxeta verda, una negra, i està l'abuelo contant-li el conte. La xiqueta, clar, diu que no, que la caputxeta roja i que no rosa. I l'abuelo, ah, vale, i se troba una girafa, que no, que se troba un lloc, bueno, tal i qual. Total, parlant d'això, vam acabar la del conte i els xiquets van dir, Patricia, per què no fem teatre? Per què no contem un conte nosaltres i fem teatre? Va arribar el concert i aquest és el projecte que se farà. No hem seguit votacions, ni hem segut, no hem fet votacions. Per consens, el projecte serà fem teatre i farem teatre, que és el que ells volen. I també el que és molt important en aquesta part és treballar la frustració. Si algun xiquet o xiqueta se sent molt frustrat perquè no ha sortit escollit allò que havia proposat, nosaltres intentem anar treballant en ell o en ella, que no sempre surten les decisions que a un li agradaria, però que això ho anem treballant. No? I aleshores, normalment, al final és que no els queda més que acceptar-ho, perquè veuen que no se pot fer una altra cosa. El que sí que fem és que si aquell xiquet o xiqueta volia estudiar alguna cosa que tenia relació, si se pot d'alguna manera introduir en el projecte, també ho introduïm. I aleshores sempre quan més agrada a més xiquets i xiquetes, doncs sempre és millor per a tots. En este cas, fem una primera ronda, no?, i preguntem què volem estudiar i cada xiquet o xiqueta proposa. Pues en aquest cas van dir els dofins, els taurons, les sirenes, els crancs, peix espasa, les barbies i els astres. I aleshores... La televisió és molt... Sí. Com que tot això podíem agrupar, com si diguem, en el fons marí, vam fer com una segona votació, vam dir el fons marí, les barbies o els astres. I aleshores, aquests xiquets i xiquetes sortien, escrivien el seu nom baix de la columna que ells volien estudiar, després fèiem el recompte i miràvem què és el que havia tret més vots. I en aquest cas va ser el fons marí. Sí. A veure. Val. Sí. Per a començar a veure des de quin punt partim, el que fem és que preguntem als xiquets què saben sobre aquell tema. En aquest cas era què sabem del fons marí. I aleshores els xiquets i xiquetes van dient coses que saben, doncs que hi ha algues. I nosaltres, com a tutores, anem recollint tot allò que ells van dient, ho anem recollint. Posem, per exemple, si diu Pau, jo sé que n'hi ha algues, doncs escrivim Pau, hi ha algues. I un altre xiquet, Joan, hi ha peixos espasa. Doncs nosaltres ho intentem escriure, transcriure literalment, de la manera que més s'apropa a el que ells estan dient. I després, una vegada ja tenim aquests coneixements previs, els fem la pregunta de què volem saber, quins són els interessos que ells tenen per a estudiar aquell tema. I fem el mateix, tal com ells ens van dient els seus interessos, ho transcrivim de la mateixa manera que ells ho van dient. D'aquesta manera, nosaltres normalment, tal com anem treballant el projecte, de tant en tant diem, ui, anem a veure què és el que volíeu saber, vos en recordeu què volíeu saber i podem llegir, doncs Pau volia saber això, i vas dient cada xiquet i així va refrescant una miqueta allò que ells en un principi havien dit. Igual que el que volen saber, potser ells volen saber coses... Volen saber coses que després, diguem, que se les desmitifica, no? Diguem, que ells estan convençuts de que el núvol trau aigua perquè, jo què sé, perquè pisen, perquè li ho ha dit l'abuela o coses d'aixes, i després quan investiguen se donen compte de que no. Llavors això sempre ha d'estar escrit i recordant-lo perquè ells se donen compte d'allò que anem investigant i que és nou, que no és veritat, o sigui, que és d'una altra manera. Que en aquest cas això ens va passar amb les sirenes. Ells estaven convençuts i convençudes que el mar estava ple de sirenes. I quan vam començar a buscar informació i no apareixien sirenes per cap lloc, al final alguns xiquets i xiquetes es van quedar una mica despagats, però bueno, vam dir que les sirenes existeixen en la fantasia, en les pel·lícules, però que en el fons marí no. I bueno, d'esta manera pues, vam veure que no existien. Tenien un saber erroni. La següent. Val. Després, a l'hora de fer la recerca d'informació, una vegada sabem què és el que saben els seus coneixements previs i sabem què és el que volen saber, anem a fer la recerca d'informació. Normalment, en 3 anys,
és una mica dirigit per nosaltres, perquè ells és la primera vegada que ho fan, no estan familiaritzats en aquesta manera de treballar, però després en 4 i en 5 ells ja saben a on cal anar a buscar la informació. Aleshores, nosaltres fem una nota informativa explicant a les famílies, anem a estudiar aquest tema, necessitem tota la informació que pugueu portar, ja sigui pues, en CDs, en DVDs, dibuixos, extractes d'internet, tot el que se'ls ocorrisquem. És molt important els recursos humans i del barri. Que vingui una persona com un expert a la classe a explicar-nos alguna cosa també és molt important, que pot ser un familiar, un amic, una persona experta, etc. Això és important. Sí. En el cas, per exemple, del fons marí, va vindre, teníem una família de pescadors i van vindre, van portar material de pesca i van poder explicar moltes coses sobre pesca que nosaltres no sabíem. Aleshores, sempre és molt, molt més enriquidor que alguna persona ho aporte, que si ho busques des de, en algun llibre o això, que a lo millor és molt teòric, però ells no ho poden captar tant la idea. Després fem un racó del projecte i ahí està exposat tot el material que vam posar, tant de fotos, com veus, de zones gats, i hi havia molta foto. I este, per exemple, hi ha més quantitat de llibres, de llibres, DVDs... Qualsevol cosa que porten, serveix. L'important és que porten alguna cosa, que ells siguin els protagonistes d'aquest aprenentatge i d'aquesta investigació que ha començat a poc a poc. Això sí que és important, que les famílies doncs, participen prou a l'aula, perquè és una manera de que ells se senten segurs, de què aporten, de què motiva, etc. Després també nosaltres, sempre que parlarem d'allò que anem descobrint, ho traiem d'aquesta informació que han portat ells. Si de vegades, a lo millor, nosaltres com a mestres també aportem informació, o sigui, pensem, ostres, a la biblioteca hi havia un llibre que recordo que era molt interessant, també l'anem a buscar, encara que no l'han portat ells, en aquest cas el portem nosaltres. Però aquest material és molt important que estigui al seu abast també, perquè així en qualsevol moment el poden consultar i si un dia un agafa un però no l'agafa un altre, el dia que agafa un altre llibre descobrirà alguna cosa que encara no havia descobert. I també objectes, en aquest cas van portar moltes petxinetes de mar, estrelles de mar, tot això que tenien, perquè van anar a la platja a buscar, també ho van portar a l'escola. Aquí en un primer moment, en esta sessió, el que fèiem era que a cada equip repartíem un material dels que havien portat per a que ells anaren investigant. I aleshores, al final de la sessió, cada equip sortia i deia nosaltres hem descobert i explicaven una miqueta el que havien descobert mirant la informació. I ho explicaven als companys. Després, a lo millor, en un altre dia, tornem a repartir material, però a cada equip li donem un material diferent, encara que ja l'han visualitzat i tot. Però, i així d'esta manera sempre n'hi ha algú que descobreix alguna cosa més que a un altre se li havia quedat penjant. Estos són de 5 anys. Els de 3 tu els dones el material i els pobres miren... Ells miren els dibuixos en 3 anys. En 3 anys és un poquet diferent. Sí. Va molt dirigit, ells no són capaços encara de fer moltes cosetes, però a mesura que van seguint, sobretot en 5 anys, bueno, estos ja... Ja són capaços de llegir títols i... Sí. Vale. Després, tal com anem treballant el projecte de treball, es van elaborant diferents tipus de materials. Un d'ells és un dossier individual. Doncs es va... Sí, anem... S'elabora el dossier individual que cada xiquet o xiqueta al final de tot se l'emportarà cap a casa. Nosaltres normalment no solem abusar molt de fitxes. A lo millor en el dossier una de les activitats és, si hem estat mirant el material, fas fotos, després montes i l'activitat en si a lo millor ha sigut mirar el material més que elaborar una fitxa. Encara que de vegades fitxes també fem, però intentem no abusar massa del tema de les fitxes. Sí, les fitxes a lo millor és alguna cosa informativa perquè les famílies puguen compartir-lo també les famílies, però puntual, no fem mai gent a la fitxa. Després en 4 i 5 anys se fa el mural, bueno, sí. El dossier col·lectiu, que són així, ¿vale? Estem a treballar les flors i això se treballa en grup, s'intenta treballar en grup, no és individual. Se fan 4 o 5 grups segons el número que hi ha de xiquets i ells són els que elaboren cada fulla. S'han de posar d'acord com ho fem, què hem de posar, com s'escriu, qui ho copia, si volem fotos de natural o volem fer nosaltres per dibuix, hi ha un treball de grup molt fort.
perquè en la vida treballes amb altres persones, no tot és individual. Pues el treball en grup dins de l'aula és molt important. Això hi té portat molts. Pues el cas de les flors i tot allò que van investigant se va plasmant. Després se passa per cada família, se ho porta pues, a mi dos o tres dies per a compartir amb la família, després se queda en l'aula. En la biblioteca d'aula es poden anar a mirar-lo i recordar tot allò que s'està fent. I se passa en 3, 4 i 5, en 3 no se fan a partir de 4. Quatre i cinc, després se passa al primer cicle de primària i el tenen tot el cicle també, per a que se recorden i per a que la persona de primària sàpiga quins projectes han treballat. Per no repetir una altra vegada el mateix tema. Pues assenyal molt, però si voleu mirar, està este de les sirenes. A veure, l'anterior. Està este de les sirenes. Veiem les sirenes també. Estan després també. Després, si voleu, vos els anirem passant i així els podeu veure. Està este del cos, per exemple, està per ahí la sang, el de l'espai, després si voleu es mirem. Després també elaborem un mural col·lectiu, com és el de la diapositiva següent, estos murals que anem posant el que anem estudiant. Pues, en este cas era dels gats, com són els gats, quin tipus de gats hi ha, i això ho tenim sempre en un lloc visible de la classe, aleshores és una mica també, si està visible, sempre pots recordar. Vos en recordeu que vam estudiar i fas una miqueta el recordatori per a que no s'obliden d'allò estudiat ja. I també ho fan en els racons que ara vos explicarem. Per exemple, totes estos fulls informatius els elaboren ells en grup quan van a racons. A lo millor hi ha un racó que és el racó del projecte i aleshores ells decideixen vull plasmar en el mural el que vam estudiar de les estrelles i aleshores, normalment a la mestra tutora ens demanen necessitaré imatges d'estrelles de mar. Aleshores intentem buscar les imatges de les estrelles de mar perquè ho puguen elaborar i després ells te diuen el que volen, doncs també voldré gomets per a decorar, necessito rotuladors de colors o el que sigui, i ells ja van, ho agafen i s'ho munten ells com volen. Això sobretot en 5 anys que ja són més grans. En 4 comencen ja i en 3 sempre una miqueta tot més dirigit. En 3 pobrets, entre que acaben d'entrar a escola, que encara no coneixen tots els espais i tot. Sí. És una miqueta més complicat, no? Però... El present diuen que s'adapten i que vinguin feliços i contents a l'escola. Són els fonamentals, però la feia vindrà. Si tu no les feies, no entra res. O sigui, la primera felicitat i després ja vindrà res. Des aquí tenim una experta, va treballar en cos, en 5 anys. Aquesta és una mama... Bueno, és una mama que és fisioterapeuta. O sea, ella vendrá a la hora y nos va a explicar un poco qué es que le interesa, cómo funciona, etc. Importante. I aquí en esta altra imatge és un dels racons a l'aula, a part del racó de projecte on fan els muralets, vam muntar un racó de la peixateria i aleshores vam comprar diferents tipus de peixos, ells se van aprendre el nom i van fer els cartellets, el llobarro, i posaven ells i van aprendre molt, inclús van aprendre molts noms de peixos que jo no coneixia. No només aprenen ells, tu aprens una barbaritat, perquè moltes coses potser tu no te les planteges i això d'aprendre junt en el teu alumnat és una cosa molt, molt bonica. I després també mirem si hem contestat a tots aquells interessos que ells tenien, que no ens hem deixat res per contestar perquè la motivació és la d'ells. I després un projecte dura el que te dura, un mes, 15 dies, una setmana, 2 mesos, això segons, això te ho van marcant ells. No és una cosa que tu te programes. Este me va durar una setmana i mitja. No. Un projecte dura segons els interessos que hi haguen en l'aula. Si el projecte va tirant, tu vas tirant. Si en el moment que ells a lo millor ja no tenen cap ni cap interès ni cap pregunta més que contestar, s'acaba el projecte. I se comença una altra cosa. Descansem un poquet, una setmaneta, i després tirem endavant. Normalment ens dona temps a fer un al trimestre. Prou.
També penseu que hi ha moltes festes i celebracions i tot que també se treballen a les aules i això moltes vegades ve determinat pel centre. Aleshores, sí que de vegades has de parar un poquet el projecte perquè ve la Madalena i hem de treballar una miqueta la Madalena, però bueno, després ens reenganxem una altra vegada i continuem. I després també el treball per projectes és una manera de treballar que ens va molt bé perquè se pot treballar tot allò que marca el currículum se treballa gràcies als projectes, perquè atents a la diversitat de l'aula, qui pot aprendre fins aquí, aprèn fins aquí, i qui té un nivell, a lo millor per falta de vocabulari, d'idioma o del que sigui, pues cadascú se li adapta molt al seu nivell. Aleshores, és una manera d'adaptar-nos a les seues característiques psicoevolutives, que és molt important també durant tota l'etapa d'educació, però sobretot en infantil també. Després també dir-vos que la investigació és el motor, no val a donar-los-ho tot fet, sinó que ells siguen els que van buscant la informació, els que se van adonant de coses, que després, i moltes vegades, al principi és l'aportació de la informació, però moltes vegades el projecte ja ha començat i ells continuen aportant moltíssima informació perquè la van trobant i això enriqueix molt el projecte. Aleshores, ells també han de saber que tenen les portes obertes a que en qualsevol moment poden aportar informació, encara que quasi sempre el gran volum és al principi del projecte. I després tu eres l'encarregada, diguem, d'organitzar aquesta quantitat d'informació, perquè ells no saben fer-lo. I després quan programem? Programem quan acaba el projecte, no abans, sinó després. Quan ens sentem, a veure, del currículum, què hem treballat, això, este contingut, este objectiu, etc. No mai al principi, sempre al final, que és quan t'adones d'allò que has treballat realment. Normalment també intentem fer alguna sortida, alguna excursió que estigui relacionada amb el projecte. Així, quan més sucre, més dolç, sempre. I a part, també perquè el saber no està en l'escola, també està al carrer. Aleshores, sortim de l'escola, nosaltres normalment acostumem a fer moltes excursions, moltes sortides, i intentem posar això, que sigui quan més variat millor també. Això ja ho hem comentat una miqueta. I dir-vos també lo de l'horari, perquè moltes vegades quan diem treballem per projectes, de vegades n'hi ha gent que se pensa que estem tot el dia fent un projecte i no és cert, perquè treballem a lo millor durant 3 sessions a la setmana o 4 i la resta treballem en racons, que és molt important, perquè en el racó se treballen també el joc i el moviment. Els racons els programem també, que cada racó atén a un tipus de capacitat. I aleshores és... Bueno, els tallers, no?, que ja ho has comentat. Sí, tallers també. Nosaltres ara tenim 5 tallers, tenim el taller de plàstica, taller de música, taller d'informàtica, taller d'expressió corporal, i què me falta? L'anglès. Ah, sí, i l'anglès, perquè això segur per... Així de clar. Per tant, no tindríem més remei. L'anglès tenia que servir a algun puesto. Aleshores hem fet un taller i una sessió. Tenen. Bueno, això sí que ha sigut imposat. Si voleu saber més coses sobre projectes o qualsevol cosa, pregunteu-nos. El fonamental és que el xiquet siga feliç, que vingui a gust a l'escola, que jugui molt, perquè jugant s'aprèn moltíssim, moltíssim. O sigui, que pregunte, que tingui ganes de seguir investigant, que participe, pues això és lo fonamental, sí. Que siga feliç. Mantindre's la curiositat desperta, també, sempre. Un xiquet que està despert, un xiquet que pregunta, un xiquet que és un xiquet que després no tindrà cap problema en la vida. Això és important. Així que tinga una bona autoestima, també és important. Això també ho treballem. Treballar les relacions interpersonals, també. Les emocions també se treballen molt a l'aula. També tenim nosaltres un dia a la setmana a partir de contes, treballar el que són les emocions, de com se senten, de que si necessiten dir alguna cosa als altres, com resoldre els conflictes. Tot això també és una cosa que està tot ficat ahí
en el horari de classe. També és veritat que en infantil tenim l'horari és molt flexible. Jo tinc 3 sessions de projectes, però si necessito una setmana 4, faré 4. I si necessite 2, doncs faré 2, perquè potser la necessite per fer una altra cosa. Això també és important, la flexibilitat de l'horari. Que no són com primària que està per assignatures, al ser tot globalitzat, doncs també tenim més, més, podem jugar ahí més. No sé si voleu fer alguna pregunta, si no nosaltres xerrem. Normalment, bueno, en el cas de l'escola Jaume I s'impliquen bastant, nosaltres ho expliquem sempre, abans de matricular els xiquets expliquem com treballem i normalment s'impliquen. A lo millor sí que en cada classe n'hi ha 2 xiquets o 3 que has d'anar més darrere, però normalment sí que s'impliquen. Nosaltres ens passa el mateix, sempre hi ha alguna família, doncs a lo millor no s'implica, però normalment venen. Si necessites que te vinguin a la classe, doncs venen. L'any passat estàvem estudiant els gats i va vindre en el gat a la classe. Doncs els 2 gats per aquella classe, pobres, els gats ja el va portar sense cap problema, la mare. Te porten informació, te pregunten, que això puc portar-lo? Sí, tal, o sigui que en principi també està... També és una, són 2 escoles que ja fa temps que se treballa així. Totes les famílies també estan molt conscienciades de que això és el que... Ai, ja no he portat. També dir-vos que el treball per projectes, nosaltres ho fem en infantil, però en primària hi ha moltes escoles que també treballen per projectes i en primària se pot traure molt, també molt de suc, perquè els xiquets ja són més grans, també tenen més curiositat. Normalment els xiquets en infantil volen saber sobre coses que ells ja coneixen. En primària potser ja se'ls ocorreixen coses que se plantegen ells que no coneixen o volen saber més per què de les coses. Afortunadament, ara en secundària també han iniciat els altres projectes. Jo porto un en Picassent, que quan van a fer-lo, i hi ha instituts. El problema dels instituts és que tenen horaris diferents i és molt problemàtic coincidir aquestes àrees d'intersecció, no? Però que el mètode per projectes és una cosa per a tots i en la universitat també se podria fer. Jo sé que moltes vegades tenim la concepció de que l'infantil és projectes, contes, no sé, però això són recursos. Passa que infantil sempre ha estat per davant en la renovació pedagògica de totes les etapes. Sempre han anat per davant. La renovació pedagògica sempre s'ha fet molt més en infantil que en les altres etapes. I esperem que les noves generacions encara facin més, no? Per favor, sí. Per favor, Sergio, per favor. Clar. Més preguntes, profiteu, que tots els dies no poden vindre les 2 companyes perquè elles que estan a peu d'aula, clar, per l'horari que tenim, i així n'hi tot molt difícil. Que ha sigut un tresor que els hem pogut vindre, perquè estan a peu d'aula, i a peu d'aula és des de les 9 fins a les 5, ja que és difícil. Bueno, jo animar-vos a que investigueu també vosaltres des de la professió, que quan aneu a fer pràctiques agarreu les coses positives i negatives de les coses, perquè tu potser arribaràs a una aula i tindràs una mestra que t'està tutoritzant i la mestra potser no ho fa tot bé i això també és de ser crític, o sí, però segur que fa coses que se poden millorar, perquè una cosa important de la nostra feina és que sempre pots millorar, sempre aprens coses noves, sempre. I cada any te planteges si sí. Que estic fent o estic fent bé, mare, vaig a canviar això perquè això no pot ser, tal i qual. Anem descobrint noves escoles, noves maneres de treballar. Sempre intentem estar buscant els últims estudis sobre educació, veure què és el que estan dient, per a on anem tirant. I també compartir molt en companyes, perquè sempre te donen idees o sempre podem aportar alguna cosa. I de fet, quan venen estudiants també, nosaltres sempre us ho diem, expliqueu-nos també coses perquè nosaltres també ens podem enriquir de les vostres idees. Sí, vosaltres també aporteu sempre un poc d'aire fresc, un poc d'idees noves i la vostra visió també és important quan veniu a l'aula. Jo volia fer una pregunta. En 5 minutets, explicar-los les possibilitats que tenen ells, alumnes de segon,
de prendre contacte en el moviment de renovació pedagògica que teniu i dos o tres coses de les que feu més importants, perquè seria interessant que coneguin que ho teniu molt a prop. Nosaltres som un grup de mestres de primària i d'infantil i de secundària, sí, un o dos, no molts, però bueno, alguns. Ens reunim així a la universitat, en el edifici que està enfront de la biblioteca. En l'escola, on està l'escola, se diu? L'escola de... La càtedra. Sí, en la càtedra Soler i Godes, allà ens reunim. El que fem som dos grans... Fem dos activitats. La primera és l'escola d'hivern, que començarà en desembre. A veure si li puc donar la informació a Enric perquè vos la passe. Està obert també a estudiants i el que costa són de 4 xerrades i una eixida. L'any passat vam anar a Barcelona a una escola pública que se diu Congrés Indians. Si voleu entrar en el blog, tenen un blog que està prou bé. I és una escola que treballa per ambients d'aprenentatge. És una escola nova i treballa des de 3 anys fins a primer tenia. Sí, no? Ara està, està tot per ambients. Projectes es introduiran a partir de tercer de primària. Vale? Això és molt interessant. Aleshores, enguany, també farem una eixida a alguna escola, encara estem cavilant, però a partir de desembre, se fa desembre, gener, febrer i en març s'acaba. Són 4 xerrades, n'hi ha una conferència i una comunicació. Enguany estarà sobre emocions, sobre la importància de l'artística, considerem que és molt important l'artística, per molt que els governs s'empenyen en que no, val? És molt important, no sé, l'altra... Ara no me'n recordo, però bueno... Estem en ell, estem encara tancant i parlant en conferenciants. Aquesta és l'escola d'hivern i després en juliol, una setmana de juliol, fem l'escola d'estiu, on allí hi ha, sobretot són tallers. Més pràctics. Més pràctic. És taller de coses que interessen als mestres que estan en contacte amb nosaltres. I això és el que venia sempre en juliol. I podeu vindre perfectament els estudiants. No està tancat a persones que siguin mestres, estiguin treballant. A qualsevol persona, sigui el que sigui, que estigui interessat en el món educatiu. Perquè tot el món té alguna cosa que aportar en el món educatiu. Famílies, estudiants, mestres, etc. I, per supost, està obert, estem en la càtedra i l'MRP està obert a qualsevol suggerència que nosaltres ens diguem. Tots intentem, després tenim grups de treball també. Ara en infantil s'ha muntat un grup de treball per a elaborar material de lògica matemàtica i un poquet de material Montessori que pareix que les escoles ara hagin abandonat un poquet. Estem tornant a veure a tornar als grans mestres. Si recuperem. Un poquet. També si voleu entrar, si busqueu en Google Moviment de Renovació Pedagògica de Castelló, allí vos sortirà la pàgina i podeu enviar algun correu per si teniu alguna consulta o qualsevol cosa, allí està tot. Moltes gràcies per haver-hi.